¿Qué tal? Hola. Igualment. Bé, sí, molt bé, sí, sí. Hola, bona directora. Bien. Hola, què tal? Hola. Què tal? Bé, molt bé. Ja, jo també. No sé d'on ha no sé d'on ha sortit el 15. 8 anys. El que ens queda per davant. El que ens queda per davant. Les obres, ja vam presentar el projecte al barri. A més, això fa il·lusió perquè ho van dir quan era director general. Les fustes amb materials molt nobles, amb un amb el pati. Més de pati. Integració. Sí, és molt bé. Ai, per què? A veure si ho veurà. L'any passat. I estudieu tots aquí amb aquesta part nova, també? Sí, sí, sí. Des de l'ESO? Des de cicle formatiu de grau mitjà? Sí, que